Estem convençuts que en les properes setmanes assistirem a tot un desfile d'inauguracions i de primeres pedres. Inauguracions, lògicament, de les obres fetes amb diners del govern socialista d'Espanya, que són les úniques que s'han fet. I primeres pedres de tot allò que se'ns va prometre, però que després no s'ha complit. Benvinguts, sigueu, doncs, al show de les primeres pedres. Ens van prometre massa coses. Ens van enganyar molt. Ens van prometre tant que no han aconseguit res. Parlaven d'un auditori. Després se'ls ha oblidat pel camí i l'única realitat que existeix és la rehabilitació del Teatre Echegaray adquirit per un govern socialista i restaurat gràcies a 2.400.000 euros d'un altre govern socialista, del govern d'Espanya. Suposem que ja ni se'n recordaran del que van prometre, però, per si acas, a última hora us ve al cap, els anem a adelantar la faena. Així que, ahí va la primera pedra. Parlaven també de que anaven a ampliar i a reformar l'Institut de l'Estació. Després de 4 anys donant llargues, tot continua com estava, sols que 4 anys més vell. Ahí va també la pedra de l'Institut de l'Estació. Durant la campanya, no sé si se'n recordeu ja, però també es parlava d'una altra cosa. Es parlava del conservatori, d'un nou conservatori. Els terrenys del conservatori estan disponibles des de fa molt de temps. D'això ja es va encarregar l'anterior govern municipal. Així que avui fiquem també la primera pedra del Conservatori d'Ontinyent. No sé si recordareu un pla que va presentar la Conselleria de Justícia, es deia el Pla Justiseu. Dia exactament que l'any 2010 s'iniciarien les obres del nou Palau de Justícia. Ha acabat el 2010, portem 2 mesos del 2011 i el PP també s'ha oblidat del Palau de Justícia mentre la paperassa s'amontona en els juzgats. També avui anem a llevar-li a Camps el treball de vindre fins a Ontinyent, que ja sabem que no li agrada gens ni mica vindre a veure-mos. Així que nosaltres ficarem avui també la primera pedra dels jutjats. No s'oblidem tampoc del pont de Sant Vicent. Com ens han enganyat en aquest tema? Portem 15 anys aguantant burles. Portem 15 anys inflant-nos a mentires. I al final el ben cert és que tindrem que pagar-ho amb diners que hauríem de destinar a inversions de caire municipal. Quan les obres, després d'haver tingut que renunciar als accessos a l'hospital, s'inicien, no cal que vinguin a ficar la primera pedra. Poden començar per la segona, perquè avui nosaltres estem ací per a ficar la primera pedra del pont de Sant Vicent. I bé, arribem finalment a l'obra d'esta legislatura. Esta legislatura havia de ser la legislatura de l'hospital, però l'INAINSA ha renunciat a l'hospital a pesar d'haver promès fins a la sacietat que l'hospital estaria acabat i en funcionament a finals de 2010 o principis de 2011. Després de 4 anys, sols hi ha una parcel·la, esta en la que ens trobem, sols hi ha un gran cartell, això sí, que està, podeu veure a les meues esquenes, i ahí estan 20.000 euros de ciutadans i ciutadanes gastats en un cartell, i per suposat, el que sí que hi ha és moltíssima propaganda. I per a que no ens atiborren en més enganys, avui nosaltres ficarem també la primera pedra. Queda avui ficada la primera pedra de l'Hospital d'Ontinyent. Així que l'INAINSA ens ha enganyat a tots. Ha enganyat a tot el poble i voldrà continuar fent-ho fins a l'últim dia. Nosaltres no anem a permetre-li-ho. I per això avui tanquem ací el show de les primeres pedres. I ja sabem que ens insultaran, ja sabem que ens diran que montem circos, però el que no anem a permetre és que ens continuen mentint, ni molt menys que malbaraten diners dels contribuents
en actes de propaganda. El temps de la mentida s'ha acabat. El temps de l'Ina Insa s'ha acabat.